Tossa de Mar. Tossa de Mar és una vila marítima de la província de Girona, en plena Costa Brava. En l'actualitat, compta amb més de 6.000 residents. La Vila Vella està envoltada per un recinte fortificat construït entre els segles XII i XIV per a protegir el poble de pescadors de l'atac dels pirates. Amb les seves 7 torres circulars i 3 torres quadrades, és un dels pocs referents fortificats que es poden trobar a la costa catalana. El 1951 es varen rodar diverses seqüències de la pel·lícula Pandora i l'holandès Arran, amb Ava Gardner com a protagonista. Antiga parròquia de Sant Vicenç de la que avui només es conserva part de l'absis i la sagristia. Torre d'Agulla de Pola.